Vaig decidir estudiar el grau en enginyeria forestal perquè des de petit sempre he estat molt proper a la natura i al bosc. A casa sempre hi hem anat i tenia ganes de seguir estudiant d'ell i aprenent més d'ell i poder donar-li unes consideracions i treballar amb ell i per ell. No? És una carrera que abarca molts temes diferents. Vas des de fauna, flora, patologies, gestió forestal, incendis. Llavors, és una carrera que et dona l'oportunitat de conèixer molta temàtica i després et dona l'oportunitat de poder agafar la direcció que més et vingui de gust especialitzant-te. Vaig decidir cursar aquests estudis perquè sempre he estat molt en contacte amb la natura i tenia clar que volia treballar a la natura i pensava que si era enginyera forestal podria treballar per millorar la salut i l'estat dels boscos i la biodiversitat associada també es trobaria en bon estat. Doncs destacaria de la carrera que és una carrera tant molt teòrica com molt pràctica i la combinació de les dues vessants pots entendre molt bé el funcionament dels boscos. Amb les sortides a camp que hi ha diverses sortides entens molt el que estàs treballant tota l'aula. Jo soc enginyer tècnic forestal i em dedico a fer la gestió forestal de manera integral. És a dir, des de la planificació de la finca, les tallades i també el producte d'aquestes tallades. Sense haver estudiat a la facultat el grau de l'enginyeria tècnica forestal, segurament no podria dedicar-me a això perquè hi ha moltes coses que necessites saber per poder-te dedicar a aquesta feina de manera correcta i fent una feina fina i ben feta. Actualment treballo al Centre de Vet Forestal. És un organisme públic que dona suport a la propietat privada. Aquest és el 80% de la superfície forestal de Catalunya. I a dintre del Centre de Vet Forestal treballo a l'àrea d'ajuts forestals. La carrera m'ha ajudat a assolir els criteris per poder valorar la meva feina davant la gestió forestal sostenible. Em dedico sobretot a la part de transferència com a enginyera forestal al Centre de Ciència i Tecnologia Forestal de Catalunya. Em dedico a temes de gestió forestal per millorar i integrar la conservació de la biodiversitat. També treballo en temes de boscos madurs i la carrera m'ha ajudat molt sobretot a entendre que les interaccions que hi ha al bosc són molt complexes i que, per tant, s'ha de tenir una visió molt global i tenir molts factors en compte per poder entendre el funcionament i la dinàmica del bosc. Jo soc tècnic en enginyeria forestal al Centre de Ciència i Tecnologia Forestal de Catalunya i em dedico a la gestió forestal i la planificació forestal i bàsicament estic aplicant tots els conceptes que he fet a la carrera aplicant en els projectes que estem treballant. Si realment us agrada el bosc, us agrada el vincle, tenir unes bones consideracions entre el bosc i vosaltres i ells, el grau en enginyeria tècnica forestal pot ser uns bons estudis que us poden donar de molt de coneixement i després de poder treballar i desenvolupar la vostra tècnica o tasca professional de manera còmoda. Sento que és una carrera que necessita ficar-hi molta energia, moltes ganes i que realment acaba sortint amb una gran satisfacció. I m'agradaria poder animar totes les noies joves que senten que aquesta carrera pot estar feta per elles, que no sentin por davant de que sempre ha sigut un sector molt masculí, perquè el nostre gènere no identifica quina és la feina que podem fer o dur a terme, sinó les ganes i la passió per poder-la fer. És una molt bona sortida laboral, que cada vegada, com veiem, és més important la gestió dels boscos o s'està donant una importància en general en tota la societat i que és un ambient de treball molt divers perquè pots estar tant en una oficina com en camp, en els boscos i és una funcionalitat molt diversa. És una professió molt bonica que et manté sempre en continu aprenentatge i que anar al bosc és molt divertit, és una aventura.